L'estadística és una part de les matemàtiques. S'encarrega de recollir dades, d'organitzar-les, fent servir taules, per exemple, de representar-les gràficament i d'analitzar aquestes dades. Quan tenim una sèrie de dades, ens interessa saber quantes n'hi ha de cada tipus, per poder treballar millor amb aquestes dades. Per fer això, es realitza una taula de recompte. Posem per cas que demanes l'edat a una quantitat de gent. Si aquesta gent et va dient les seves edats, tu pots recollir-les en una taula de recompte. Si la primera persona et diu que té 12 anys, pots escriure el lloc de les dades, el 12, i fer un pal. La segona persona et diu 14, pots escriure un 14 a les dades i fer un pal. Si la tercera persona et diu un 12, poses un altre pal a la tercera persona. La quarta persona també et diu 12, poses un altre. La següent et diu un 13. Escrius el 13 i poses un altre pal. La següent persona et diu 12 un altre cop. Tornes a posar un pal. La següent també diu 12. Ara, si ens fixem, tenim 4 més 1, 5. Per fer grups de 5 i que sigui més fàcil comptar, el cinquè pal va sobre els altres 4. La següent persona diu 13, posem un pal al 13, un altre 12 i un altre 12. Ara podem recomptar 5, 6 i 7 i posem un 7 a la freqüència absoluta. De 14 n'hi ha 1 i de 13 n'hi ha 2. Si volem saber quants hi ha en total, podem fer la suma 7 i 1, 8 i 2, 10. Aquest nombre rep el nom de mida de la mostra. És a dir, és el tamany de la nostra mostra, la seva mida. Penseu que després caldrà ordenar les dades de més petita a més gran. És a dir, quan fem la taula de freqüències caldrà escriure primer el 12, després el 13 i després el 14 amb les seves freqüències absolutes corresponents. La taula de freqüències i percentatges és la següent. Primer tenim la columna de les modalitats, és a dir, les possibles respostes. Després tenim la columna de la freqüència absoluta. En l'exemple anterior hem trobat que nens amb 12 anys hi havia 7, amb 13 anys n'hi havia 2 i amb 14 anys n'hi havia 1. Fixeu-vos que ara ho hem ordenat, de més petit a més gran. Quan sumem la freqüència absoluta, obtenim la quantitat de persones a les que hem preguntat, és a dir, la mida de la mostra. Podem utilitzar la lletra N per no haver d'escriure mida de la mostra. Després tenim la columna de la freqüència absoluta acumulada. Aquesta columna es pot omplir fent servir la freqüència absoluta, de la següent manera. El primer nombre s'escriu igual i després anem sumant el que hi ha a sota. 7 i 2 són 9 i 9 i 1 són 10. Aquests dos nombres sempre han de ser el mateix, la n. La columna de la freqüència relativa és la que va després. Per obtenir la freqüència relativa, el que fem és agafar els nombres que tenim a la freqüència absoluta i dividir-los entre el nombre n.
En el nostre cas, la n és el 10. Això vol dir que he de fer 7 dividit entre 10 i això dona 0,7. 2 dividit entre 10 dona 0,2 i 1 dividit entre 10 dona 0,1. Si sumem totes aquestes dades, obtenim 1. Això sempre passa, és a dir, aquí sempre ens ha de sortir un 1 si ho hem fet bé. La següent columna és la freqüència relativa acumulada i la podem omplir fent servir la freqüència relativa. El primer nombre s'escriu igual, després li sumem el següent i després li sumem el següent. Si ho hem fet bé, aquí i aquí ens apareixerà sempre un 1. La següent columna és la del percentatge i per calcular el percentatge utilitzem la columna de la freqüència relativa i multipliquem aquests nombres per 100. 0,7% dona 70. 0,2% dona 20 i 0,1% dona 10. Si sumem, obtenim un 100. I això, si ho hem fet bé, sempre ha de ser un 100. La següent columna és el percentatge acumulat i es troba a partir del percentatge. El primer nombre s'escriu igual, sumem el 20 i sumem el 10. Si ho hem fet bé, aquests dos nombres sempre haurien de ser un 100. La taula de freqüències i percentatges la podem fer servir per obtenir informació una mica més precisa de les nostres dades. Per exemple, si ens demanen quants nens havien dit que tenien 13 anys, el que fem és mirar el 13 i respondre que hi havia 2 nens que tenien 13 anys. Si, en canvi, ens demanen quants nens tenien 12 o 13 anys, 12 o 13 anys són aquestes dues respostes. De 12 n'hi ha 7, de 13 hi ha 2. Això vol dir que en total hi ha 9. Fixeu-vos que la freqüència absoluta acumulada va sumant aquests nombres, és a dir, que aquest nombre d'aquí és la suma d'aquests dos. Això vol dir que tenim 9 nens que tenen 12 o 13 anys. Si ens pregunten quina part ens ha dit que té 12 anys, mirem la freqüència relativa. 0,7 ens ha dit que té 12 anys. Aquest 0,7 és un 7 partit per 10, és a dir, 7 de cada 10 ens ha dit que té 12 anys. Si ens demanen quina part dels nens té entre 12 i 13 anys, com que ens diuen 12 i 13, mirarem la freqüència relativa acumulada. El 0,9 té 12 o 13 anys en forma de fracció, és a dir, 9 de cada 10 tenen 12 o 13 anys. Si ens demanen pel percentatge, mirarem la columna del percentatge. El percentatge de nens que té 14 anys és del 10%. I el percentatge que té 12 o 13 anys és del 90%. És a dir, el 90% dels nens té 12 o 13 anys.